nostre estarà igual que l'any passat en la plaça del Rei, al costat de la muralla, al costat del camí de la Creu. Hi haurà aproximadament entre al voltant de 20 establiments diferents de Sant Cugat, amb una oferta molt variada de tipus de cuina. Vale? Estarà obert al migdia i a la nit, de manera que es podrà dinar i sopar, serà una miqueta la idea. Inclús hi haurà qui es quedarà també la tarda obert per qui tingui ganes d'anar a fer una miqueta de berenar o que vagi a dinar retrasat o a sopar anticipat. Durant tot el dia hi haurà activitats, s'instal·larà una carpa amb una capacitat d'unes 40 persones assegudes, 40 més o menys vinyents, i hi haurà activitats de matí i de tarda. Al matí hi haurà temes més aviat gastronòmics, també hi haurà un taller de pa i magdalenes més pensat pels nens, i a les tardes, potser una mica més pensat per joves i adults, tindrem diverses activitats al voltant del vi i dels complements, no? Entre cometes, del que són els àpats. Tindrem un parell de presentacions de vins, de la denominació d'origen Penedès i de la denominació d'origen Empordà. Després tindrem un curs de tast, hi haurà un dia que farem un curs de tast, per qui vulgui iniciar-se en el món del tast, serà una tarda, si no m'equivoco, dissabte a la tarda, no em podria enganyar. I tindrem el diumenge a la tarda, que potser és una mica a l'estrella, una mica de taller de gin tònics, que ara estan tan de moda. Vindrà un sommelier expert amb gin tònics, amb ginebres, ens explicarà d'on venen les tòniques, això del fever tree, no? de l'arbre de la febre, que eren les begudes quinades, amb quina que es donaven als soldats per les febres, totes aquestes coses, ens explicarà tot això d'on venen les tòniques, d'on venen les ginebres, d'on venen els gintònics, perquè es prenen, i llavors ens ensenyarà diverses maneres de fer-los, de posar-li botànics, d'aromatitzar-los, de posar-li diferents, vull dir, gintònics tan divertits o tan complicats, entre cometes, tan elaborats, doncs que porten el millor pell d'aranja o porten pell de llima, pebre blanca o pebre rosa. Hi haurà restaurants de tots els estils, de manera que podeu anar tota la família a dinar. Seran taules comunes, de manera que si al pare li ve de gust carn, a la mare li ve de gust peix, als nens pizza, doncs es van a tres establiments diferents i s'agafa el que es vulgui, cada gust munta el menú al seu gust. Vull dir que serà, després de tot el dia passejar per la mostra, venir a dinar allà serà fabulós. Serà una guixeta on es compraran els tíquets, cada tíquet tindrà un valor simbòlic, diguem-ho com a dir, tindrà un valor, i llavors cada establiment o cada restaurant et donarà et cobrarà un, dos o tres tíquets, em sembla que és tres com a màxim, si no m'equivoco, això no, ara encara no ho tinc gaire clar com funcionarà, però bueno, que anirà per tíquets i podràs, doncs això, compraràs els tíquets i els canviaràs per plat, de manera que puguis agafar el primer en un lloc, el segon en un altre, el postre en un altre, la beguda en una altra banda, estarà el Noé i el Xavier de Collfabà, penso que si vindrà algú més també, en tema de vins, i que podràs fer-ho una miqueta molt, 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 molt al teu gust i molt divertit. Aquesta mostra serà una oportunitat fantàstica perquè tindràs a 20 establiments i podràs tastar una miqueta de cada un, conèixer quines ofertes hi ha per la següent vegada que surtis, puguis escollir on anar. Jo personalment recomano que vinguin allà a sopar, a dinar, no et diré que esmorzar, perquè esmorzar potser encara no estarem col·locats, i després que durant el dia hi hauran totes aquestes activitats molt divertides, si es poden escapar amb una d'elles, ja hi haurà només 40 places, però són molt recomanables les tres.